Des de Boevic no us recomanem, en absolut, les motxilles que venen enganxades directament a l'esquena a la portaplaques. Aquesta part d'aquí darrere no és accessible per tu mateix. Necessites un company que et faci la feina. Tenir un company a prop vol dir que en un mateix lloc hi ha dos objectius. Això no és òptim per als drons. Si un dron veu dues persones en un punt, anirà cap allà. Entre companys has d'estar separats. Això vol dir que si no pots accedir a la càrrega de darrere, no tens per què portar-la. No la portis. A Boevic el que recomanem és sempre motxilles amb nanses. Nanses força amples per tenir accés ràpid i àgil passant els braços. Molts cops, amb tota l'equipació i material que portem, es fa incòmode el poder passar els braços. Tenint les nanses amples, això es facilita moltíssim. A vegades, a l'hora de treure't la motxilla, fa falta més velocitat. Disposar d'alliberament ràpid et facilita aquesta tasca. Si l'equipament i la càrrega t'impedeix treure les nanses perquè no et pots moure bé, amb aquesta opció t'ho treus ràpid. Es pot posar només a un lloc, sí, però ho recomanem en els dos. Disposar dels dos llocs amb alliberament ràpid et salvarà de molts marrons. Les nanses d'una motxilla d'explorador on l'explorador porti portaplaques i protecció balística han de ser toves. No poden ser rígides. Han de tenir un mínim de comoditat, però no rígides. No han de tenir espumes. No han de ser més gruixades del que són. Si no portes equipament, d'acord, han de ser còmodes. Si portes tota la balística, han de ser maleables. També te les has de poder tensar o afluixar. Amb aquest tipus de motxilla tens accés ràpid a tota la càrrega. Totes les butxaques són accessibles. A més, amb aquest tipus de motxilla pots portar hidratació. La hidratació te la pots recarregar tu mateix. No necessites a ningú que t'ompli la càrrega. Amb aquest tipus de motxilla, a la part interior, hi pots posar balística. Amb una motxilla d'aquest tipus hi pots posar molta o poca càrrega. Això és igual. El que pots fer és escurçar la mida. D'aquesta manera, és més petit a l'esquena. Dintre d'aquest tipus de motxilla hi pots portar farmacioles, munició, cordes, fundes, tipus de camuflatge. Les motxilles d'esquena, les que no es poden treure, no són per tu, són pel company. Un company serà el que agafarà el que portis a darrere per utilitzar-ho. Vosaltres no hi teniu accés. No podeu accedir a la càrrega. És una càrrega que no és per tu, és pel company. Aquest tipus de motxilles que estan enganxades a l'esquena, ja bé sigui amb el motlle o amb les cremalleres, no són recomanables enlloc més que per fer cuber i interiors. Interiors d'edificis on els companys van al costat teu. Seran aquests companys que a prop de tu utilitzaran la teva càrrega. En un CQB on cobreixes una porta, vols demanar que llencin una granada en aquella direcció. Tu segueixes cobrint, el teu company agafarà la teva granada que portes a darrere per llançar la teva granada en el lloc on li has indicat. Tu no hi accediràs. Queda clar, doncs, que si no feu CQB o urbà interior, aquest tipus de motxilla en cremallera o molle enganxat a l'esquena no són útils. Per la nostra experiència i maneres de fer que ens hem anat trobant, portar a darrere enganxades sense cap manera d'accedir, a que no sigui treure't l'armilla per poder accedir darrere, no és pràctic. Necessites una persona al costat teu i amb els drons tenir un tio al costat no és recomanable. Si hi ha els drons
vindran cap a vosaltres perquè sou dos objectius en un mateix lloc. Heu d'estar separats. Amb aquestes motxilles és inútil. Només és òptim si aneu en CQB, o un CQB en entorn urbà, dintre d'edificis soterranis, on no hi ha drons volant. Aquí potser seria l'única opció que seria òptima aquest tipus de motxilla. En obert o en entorn mixe és inútil, és càrrega de pes per no res. No hi pots accedir. I si vols accedir, t'has de treure l'armadura.